Senyor Mas, pot repreguntar. Sí, gràcies, senyor president. No me n'ha pogut citar ni una d'infraestructura. Decidida pel govern espanyol en la relació amb el govern de la Generalitat. Ni l'ampliació de l'aeroport del Prat, ni les ampliacions dels ports de Tarragona i Barcelona, ni tota la que eren les obres prioritàries de xarxa viària, ni el tren de gran velocitat. Res de tot això es va decidir fora d'aquells anys. Tot es va decidir en aquells anys i vostès ara executen allò, vostès o ells executen allò que es va decidir en aquell moment. Vostè ha sigut alcalde de Cornellà durant molts anys. Sap que entre que es decideix una infraestructura i es comença a executar no passen 4 dies. Ara, escolti, a mi no m'ha de convèncer sobre el grau d'exigència del govern de la Generalitat que vostè presideix en relació al govern espanyol. Ha de convèncer els seus. Que deu ser més senzill que convèncer-nos a nosaltres. I els seus no estan de convençuts. Si vostè escolta les intervencions del senyor Ridal d'avui, no estan gens de convençuts. I si escolta membres del seu govern, tampoc. Quan nosaltres estem dient que no hi ha fermesa en la defensa dels interessos de Catalunya, se'ns llencen tota mena d'improperis. I ara vostès diuen que aquí no passa absolutament res. Des de dintre de casa seva, del seu propi govern, que és el govern de tot el país, s'està dient públicament, no en privat, s'està dient públicament que vostè no defensa amb prou energia els interessos de Catalunya. Això és el que se li està dient. I vostè no pot venir aquí a dir bones paraules sobre lleialtat, eficàcia, igualtat en relació, equilibri, etc. Jo crec que vostè, senyor president, s'ha de desmarcar del PSOE. Vostè segueix sent membre de l'executiva del PSOE, vostès no tenen un grup parlamentari a propi a Madrid, d'aquesta manera no es poden defensar amb eficàcia els interessos de Catalunya. Jo li demano que, en aquest sentit, faci un projecte d'ambició com li reclamen des del propi govern.